Aquestes imatges tenen més d'una setmana. Són llúdrigues al riu Besòs, captades per una càmera col·locada per un grup de biòlegs que estudia com recuperar la biodiversitat del riu. Una de les persones que va col·locar aquesta càmera és en Pep, que un cop analitzades les imatges... Vam tenir la sorpresa i la sort a la vegada doncs, d'haver aconseguit aquestes imatges, que és la primera evidència de que realment la llúdriga està criant el Besòs. Fins ara s'havien localitzat individus solitaris, però la presència d'aquesta família evidencia que la recuperació del riu s'ha accelerat després del vessament tòxic del desembre. I el temporal Glòria n'és el responsable perquè ha regenerat l'aigua i ha afavorit l'aportació de sediments.